El Perellonet. El Perellonet és la pedania de València que es troba més al sud. Situada vora la gola del Perellonet, el seu origen està vinculat a la construcció d'esta al 1903. No va ser fins a 1950 quan es va inaugurar el poblat del Perellonet, fundat pel marquès de Valterra i format per una vintena de cases i una església. Amb una bella platja, dunes com les de la Devesa i hortes per als veïns, el Perellonet es va transformar als anys 1960-1970 en un entramà de torres d'apartaments i urbanitzacions residencials que van fer desaparèixer les dunes i part de la platja. Els seus habitants passen de ser agricultors o pescadors a treballar en el sector turístic. Entre este laberint d'edificis podem trobar la duna fòssil la Penyeta del Moro, úniques restes que es conserven de la barra d'arena que va donar lloc a l'estany de l'Albufera fa uns 6.000 anys.